Les eleccions al Parlament de Catalunya d'aquest diumenge 28 van produir-se a Cardedeu sense incidències remarcables. Durant tot el dia es va mantenir el degoteig de votants dels diferents punts habilitats per exercir el dret a vot. El pavelló, amb més de 5.000 persones cridades a les urnes, va ser l'ubicació on més vots es van haver de recomptar. Aquí les urnes es van col·locar a una de les pistes del pavelló més nou. Un altre dels llocs emprats va ser l'escola de primària Seip Mil·lenari, on no hi va haver problemes d'acumulació de gent per votar, doncs eren més de 3.500 persones enquadrades en aquest districte. On sí que hi van haver algunes cues puntuals per dipositar el vot va ser a l'Ajuntament de Cardedeu, la darrera ubicació per votar. Aquest va ser un dels símptomes que van denotar una participació major respecte a les eleccions del 2006.